Aquell festeja aquella. Aquell ha festejat 5 anys i ara a l'instant se casaran. Trobes que en 10 anys que fa que festegen encara no s'han de casar? Per jo festejar és quan dues persones se coneixen o estan en procés de conèixer-se per arribar a algo que jo entenc com estable. Tenir una relació amb algú sense estar casat, sense conviure junts. Vol dir sortir amb una persona que t'agrada. És una cosa que ja hi va acompanyada de l'amor. Al final poden tenir alguna relació. Ara se festeja a través de les xarxes socials, li diria jo. Tinder, Grindr no és per allà, perdó, Instagram. Redes socials, començàvem, però no n'hi havia, no era per conèixer persones, sinó que te coneixies sortint un vespre a la Verga, anant a verbenes a un altre poble. En els bars, les discoteques, a l'institut, t'enviaves una nota, què m'agrada, què no m'agrada. Abans tenies com el camí molt fet i ara tens moltes més portes obertes per explorar. I ara és massa. Ja tot d'una, els homes, les dones s'entreguen a tope. I ara avui en dia ja sabeu el dimoni on se pega. No sabíem res, de la vida, res. Allà ma mare no me va poder dir res mai. També me deia, alerta dels homes que només volen això, i quan ho tenen ja no te volen. Fèiem dues cadiretes, un de vora l'altra, un poquet en fora, ma mare les feia un poc en fora. Donar-se besos. No mos parien tot l'aliment. Després anàvem endarrer, de jugar un dia quan hi home allà i... Hi ha gent que fa guarrades. La primera besada va ser un desastre. Estrany, perquè supos que estava molt nerviosa i molt suggestionada per tot el que havia sentit, no? Molt poc romàntic tot i les expectatives que tenies se'n van a orris. L'adolescència ja t'ha liat amb qualcú, ja... I el primer bes, potser sí que me feia ganes, però si no hi has tingut aquella pressió social de les meves amigues ja s'han liat amb qualcú, potser no hi ha estat aquell moment ni amb aquella persona. Realment no és que a vegades t'importi una primera besada, sinó que hi ha besades que te marquen més que unes altres. No, aquest, ja t'ho dic. Després te faig sasso. No me recordo. El beso ja... No me recordo. Ja me recordo més del beso que de fer l'amor. Mel. Sí. Això sí que va ser fabulós. Ja no m'he desfeta d'allà. Una vegada m'ha fet un va fer tot. Un d'allà va fer, un d'allà que sigui un... Un xupon. Un xupon, Siguin bones persones, cuidin a la gent. Que fos ella mateixa, o ell mateix, que no se deixés endur per el que pensen que esperaran d'aquesta persona, o els prototips, els prejudicis que hi ha dins la societat, simplement que sigui ella. Crec que s'ha de fer molt d'autoconeixement primer i estima't tu mateix. Que ho disfrutàs, que no se senti pressionada o pressionat. Feu quan sigui el teu moment. Perseguir el seu cor i el seu instint i que lluitin cadascú per el que vol. La vida és un camí, i aquest camí el records. Que una altra persona no t'ha ni de posar traves ni de... sinó al contrari, que si tu, jo què sé, vols anar a la lluna, doncs l'altre t'ha d'ajudar a poder que tu vagis a la lluna. Fer una selecció de la gent que t'aporta coses positives. Estàs en un pot gelat i no frissassen tant de jugar quan hi home allà. Tenc clar en això ja. El que li dic és seu fora tot el que hem d'escoltar. Si tu me vens darrere, jo t'aniré davant i me faré la lluna, lluna del cel més gran. Si tu te fas la lluna, lluna del cel més gran, jo me faré núvol i t'aniré tapant. Si tu te fas núvol